Com te planteges el procés creatiu? Buah, no me planteja. No me planteja. Jo crec que tinc el cap un poc sempre volat i sempre tinc les coses rodant per ahí. La veritat és que no ho sé, no ho sé, no me analitzo per saber d'on és. Jo crec que és la forma de ser, naixes així, no tinc ni idea. Això és bonic, però per almoçar és més, encara. El almoçar, mira, a mi hi ha un esmorzar que la salut després m'ha tingut que frenar un poquet, però l'almoçar que a mi me tornava boig és la botifarra en creïlles i allioli. I no me la puc fer una vegada al mes, una vegada a la setmana, millor. En els cacaos i les olives. Em falta el cacauet, encara tinc el cacauet per ahí de llavero. L'almoçar, bueno, jo he almoçat tota la vida, ara s'ha ficat molt de moda, però jo he almoçat tota la vida. Jo soc de bocata, a mi el pa m'encanta, m'agrada molt el pa, i per tant, el pa està bé. Jo crec que un dels secrets més importants de l'almoçar, el més important per a mi, és que el pa se pugui menjar a soles. I quan el pa pot menjar soles, després el que li piques és meravellós. Però que n'hi ha pa, n'hi ha almoçats per ahí que no se pot mossegar, però jo crec que la culpa és el pa.